Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí. El motiu d'aquest acte d'avui és no fer una presentació convencional, però sí tenir un diàleg amb persones molt relacionades amb el món de l'educació a propòsit d'un llibre molt recent, que és aquest, l'Educacionari de Joan Manuel del Pozo. Jo faré les funcions, diguem, de mestre de cerimònies simplement per un atzar, i l'atzar és que jo treballo a l'editorial que ha publicat aquest llibre i he estat jo que m'he encarregat de fer l'edició del text, que ha estat, per cert, una feina enormement plaent amb en Joan Manuel. Els elogis ja els farem i ens ajudaran a situar una mica, no tant el llibre també, però sobretot el que és la temàtica de fons que el llibre aborda i planteja què està passant amb l'educació, què hem de fer amb l'educació, quina importància té l'educació, i no solament des del punt de vista de les qüestions d'estricta materialitat, de si s'han de fer més o menys escoles, de si s'han de fer aquí o allà, de com s'ha de pagar els mestres i tot plegat, sinó sobretot des del punt de vista de la importància que té l'educació per una societat civilitzada com la societat en la qual vivim i sobretot com la societat en la qual ens agradaria viure, i dintre del que és el camp general de l'educació també quin pes hi tenen i quina importància acaba adquirint tot el que fa referència no solament a matèries, continguts, etc., sinó sobretot l'educació en valors i la formació de ciutadans i no simplement la fabricació de persones més o menys acadèmicament preparades. Per parlar una mica de tot això ens acompanyen avui la Montserrat Anton, que és des de fa uns quants anys ja, uns quants, directora de l'Institut de Ciències d'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, i ens acompanya també en Joan Majó, que fa també molt temps que té el càrrec de vicepresident de la Fundació Jaume Bofill, que és una fundació enormement vinculada també al món de l'educació, i en mateix Joan Manuel, que exerceix la docència a la Universitat de Girona. Tots ells estan, com diu el títol de la xerrada o del col·loqui, compromesos amb l'educació des dels càrrecs que actualment ostenten i la feina que fan i també amb la feina que han fet. Tots tenim un passat i ells el tenen, en alguns casos, el cas d'en Joan i el cas del Joan Manuel, un passat amb càrrecs d'important responsabilitat pública sobre afers relacionats, en el cas del Joan Manuel directament amb l'educació, en el cas d'en Joan no tan directament, però indirectament suposo que també. Bé, no vull allargar-me més, la meva funció serà una mica més després conduir el debat o el diàleg si n'hi ha, i m'agradaria que comencés en Joan Majó explicant una mica això, què t'ha semblat el llibre i quina mena d'interessos et sembla que pot despertar en el debat en la societat contemporània sobre el món de l'educació. Molt bé, bona nit. A veure, les regles del joc que m'han explicat a mi són les següents i crec que són bones des d'un punt de vista de l'auditori, i és que aquí no farem ara tres speeches de 20 minuts cada un, sinó que una bona part serà un cert diàleg en el que tu ens punxaràs i ens trauràs el que creguis que trobis, si és que trobes alguna cosa per treure'ns. Però que d'entrada sí que farem una petita presentació, i jo podria començar aquesta presentació dient que aquest és un llibre sobre l'educació i tots es quedaríeu molt contents. Doncs la començo dient que no és un llibre sobre l'educació i per tant tinc d'explicar per què. Malgrat que el Joan Manuel en la primera pàgina diu que és un llibre per pensar l'educació, un llibre per pensar l'educació, jo m'agafo més a la paraula pensar que no pas a la paraula educació. És a dir, jo diria que aquest és un llibre que pren l'educació com a excusa per pensar sobre les persones. És a dir, que més que un llibre
sobre l'educació és un llibre de filosofia, cosa que correspon a la teva feina. I per tant seria estrany que no fos així. Però no un llibre ni sobre història de la filosofia ni sobre escoles filosòfiques, sinó un llibre sobre què és l'ésser humà. Almenys així és com jo he viscut la lectura del llibre. I repeteixo, perquè no és només un llibre d'un expert en educació, sinó que és sobretot el llibre d'un filòsof. Almenys a mi m'ho ha semblat, no? Però, per altra banda, com que la persona humana té tantes dimensions i el procés educatiu és precisament el procés que fa que creixin i que es manifestin aquestes dimensions, quan parlem o quan parla algú de les dimensions de la persona humana, a cada una d'elles acaba parlant de l'educació, perquè l'educació és precisament la manera que es desenvolupin totes aquestes dimensions. Per això que estic dient, perquè l'educació és omnicomprensiva, és un acte, l'acte educatiu és complex, i perquè aprendre i ajudar a aprendre, que són els dos elements de l'educació, vol dir fer florir el que un porta dins en potència i que es pot acabar transformant en acte. Jo no sóc un... Evidentment, quan m'heu presentat tots estan molt relacionats amb l'educació, jo molt menys, perquè vosaltres dos sou professionalment gent del món de l'educació, jo no he tingut mai relació directa amb el món de l'educació, amb cap de les responsabilitats que he tingut, i sí que és veritat que en els anys de pertànyer al patronat de la Bofill he procurat molt que la Fundació Bofill enfoqués la seva actuació en aquesta àrea, però no pas per l'educació en si, sinó perquè de les meves preocupacions professionals que estan més en el món de la ciència, en el món de l'economia, en el món del desenvolupament social, cada vegada estic més convençut, i suposo que en parlarem després en el col·loqui, que l'educació és l'element clau i que totes les altres coses que passen acaben sempre referint-les a l'educació. Ho dic amb franquesa, jo m'ho he passat molt bé llegint aquest llibre, m'ho he passat molt bé, per tant, gràcies. I jo diria que aquest és un llibre que no és un llibre gruixut, ni els llibres gruixuts em fan por. Per tant, aquest és un llibre que no és un llibre gruixut, però que és un llibre de gruix. És a dir, que és un llibre que té molt de gruix, en el sentit no físic de que sigui gruixut. De vegades hi ha gent que per fer un llibre molt d'allò l'ha de fer molt gruixut. No, aquest no és gruixut, però té gruix. I per seguir amb aquesta analogia, no és un llibre pesat, però és un llibre que té molt de pes. I em sembla que a més això s'ha d'agrair, perquè podria ser gruixut i pesat, i no és ni gruixut ni pesat, però en canvi té gruix i té pes, i per tant se'n treuen moltes, no sé si conclusions o ensenyaments, sobretot se'n treuen molt ensenyaments. Això ja, el que agafeu el llibre ho veureu de seguida, és molt innovador en la seva forma, perquè és clar, vull dir, un llibre normalment té capítols, aquest llibre no té capítols, té entrades, com tenen els diccionaris, té entrades. I per tant, afegint el que he dit abans,
Jo diria que és un llibre de filosofia en píndoles, cosa que és bona perquè les medicines fortes val més prendre-les a petites dosis. I això és el que el fa molt agradable, perquè el pots anar llegint, el mateix autor ho recomana, que no el llegim una darrere l'altra, les 60 entrades, sinó que anem triant. I ell dona inclús unes pistes, uns itineraris, en dius, i això m'hi ha afegit aquest aspecte agradable i fàcil de llegir. Però, a més, és original i sorprenent, d'alguna manera, per el tipus d'entrades, les entrades que hi ha. És a dir, amb un índex de capítols d'un llibre sobre l'educació, un podria esperar en el nivell menys innovador que hi haguessin uns capítols que digués primària, un altre que digués secundària, un altre que digués batxillerat, un altre que digués formació professional, un altre que digués universitat, un altre que digués ciències, un altre que digués lletres, i en cada una d'elles hi hagués una bona explicació i reflexió sobre això. No. Una mica menys clàssic o menys, diguem-ne, no innovador, seria no parlar de totes aquestes coses que he parlat, sinó parlar dels currículums, de les titulacions, de les classes, del tipus de classes, del tipus de mestres i tal. I també seria una mica més normal. Una tercera cosa que un podria esperar és que s'hi ajuntessin coses que fan relació a l'aprofundiment de l'educació i es parlés d'actituds, l'interès, l'autoritat, l'exemple, la proximitat, la paciència, són coses que m'he anat apuntant jo intentant fer un índex. I si volguéssim pensar que podria ser un llibre molt modern, segurament parlaria més dels jocs, de l'esport, sempre pensant en l'educació, els jocs, l'esport, els amics, la família, les lectures, els mitjans de comunicació. I ja si volgués ser molt modern parlaria d'internet, de Facebook, de Twitter, de Spotify o de Snapchat. Però resulta que l'índex no té res a veure amb totes aquestes coses, no gairebé res a veure amb totes aquestes coses. Alguna sí, alguna hi cau, sinó que hi ha 60 entrades i de les 60 jo us en dic unes quantes que són les que m'he llegit primer, perquè no me les he llegit totes encara, que ja veureu per on van. I aquestes són per ordre alfabètic, perquè sí que com a bon diccionari les he fet en ordre alfabètic. La primera és amor, la segona és bellesa, la tercera és bondat, la quarta és compromís, la cinquena és confiança, després ve dignitat, després ve emoció, després ve equitat, ètica, felicitat, identitat, lideratge, llibertat, poesia, religió, respecte, temps, l'espai no hi és, em sembla, temps, valors. Què vol dir? Que aquestes entrades, com us deia abans, poden estar en un llibre d'educació o poden estar en qualsevol llibre que seriosament vulgui aprofundir en la nostra vida i en la nostra manera de ser. I aquesta és la gràcia, per mi, del llibre. Això és el que m'ha donat a mi aquesta fruïció al llegir-ho i m'ha resultat... És un llibre per a educadors, perquè amb cada una d'aquestes entrades i amb les altres 40 que no us he dit, acaba entroncant amb l'educació, perquè cada una d'aquestes coses té un paper en l'acte educatiu, en el procés educatiu, en l'activitat educativa. Però que abans d'entroncar amb l'educació parla molt en abstracte de cada un d'aquests conceptes d'una manera molt rica i molt profunda. Per tant, interessaran els educadors, però interessarà i hauria d'interessar, si la gent ho sap, que no és un llibre per a educació sobre l'educació, sinó que és un llibre sobre la vida. És un llibre sobre la vida i sobre tots nosaltres.
Jo havia pensat, i m'havia posat aquí de llegir-vos alguns paràgrafs del llibre, però m'estimo més fer-ho potser, si s'escau, quan hi hagi el diàleg. No? Amb això vull dir, acabo i insisteixo amb el que he dit abans. És un llibre sobre l'educació, però sobretot no és un llibre sobre l'educació, sinó que és un llibre sobre la vida. I amb això em sembla que queda potser prou definit. Moltes gràcies, Joan. Montserrat, tu que això de l'educació i bregues dia a dia, com ho veus? Bé, bona tarda a tothom. Gràcies al doctor Del Pozo per la confiança. Quan em va trucar ja li vaig preguntar si no s'havia equivocat de número de telèfon de Montserrat, perquè això de Montserrats en el país n'hi ha moltes, i li vaig dir que jo si feia una lectura del llibre, doncs a part d'agrair-li infinit que me'l deixés llegir quan encara no havia vist la llum, no podria per més que dir aquelles coses que a mi m'aboqués aquest llibre. Per tant, després que m'ha hagut de consolar per correu alguna vegada, de dir-li tinc por i aquestes coses, doncs m'hi he posat. Clar, parlar després del senyor Joan Majó, que ja ha dit moltes de les coses que evidentment a tots dos ens ha abocat, el que faré serà una mica explicar-vos com jo m'he llegit el llibre, perquè jo hi ha una cosa amb la que no diria que discrepo, però que sí que matitzaria del que ha dit el senyor Majó, és que sí que és un llibre d'educació. I sí que és un llibre que fa pensar sobre l'educació. Sí que fa pensar, sí. I és veritat, jo he fet una primera lectura general dels 60 conceptes, que segons com s'agrupen són 60, segons com són una mica menys perquè alguna repeteix i està mirat des de dues vessants, però cada un al darrere porta un missatge que et fa que et repensis què d'educativa té aquella entrada. Aleshores, com que no ens van donar llibre d'estil, ni l'editorial, ni el doctor Del Pozo, ni ningú, i va dir, doncs feu el que vulgueu, doncs això és el que jo he fet. He fet una mica de dir, a mi, que me l'he llegit, si els hi he de dir a algú, llegiu-se'l, com li diria? Primer de tot, vaig fer una cosa. Vaig voler repassar-me, perquè alguna altra vegada per qüestions professionals he hagut de presentar el doctor Del Pozo, i vaig voler mirar com l'havia presentat alguna vegada. I el que ara llegiré és una cosa que va ser d'una presentació. O sigui, just el que ara diré no és inèdit per ara. Quan el vaig presentar una vegada amb una cosa d'un programa d'inserció de joves i de més, i vaig fer el seu currículum, recordo que vaig dir que quan ell era diputat del Parlament de Catalunya sempre havia format part de comissions que d'alguna manera, encara que la comissió no es digués així, tinguessin a veure amb consciència, amb drets de les persones en general i dels infants en particular, de participació, de cooperació, de democràcia, de responsabilitat. Quan he llegit el llibre, i he fet una cosa molt de mestre, perdoneu-m'ho, si tingués un PowerPoint i fos modern us ho ensenyaria, però he fet una cosa molt de mestre, que és que m'he classificat les entrades d'acord amb els 4 eixos que ara us presentaré de què es compon el llibre. Doncs bé, la consciència, els drets de les persones, la participació, la cooperació, la democràcia, la responsabilitat, de manera explícita, quan així es diu l'entrada, o de manera encoberta, buscant-la darrere, resulta que hi són. Per tant, què m'ha semblat que jo trobava? Doncs trobava una coherència entre la manera de pensar d'una persona i la manera de fer-nos pensar els altres. No es guardava vaja, a mi m'ho ha semblat, no es guardava una carta amagada ni una carta marcada. Ell pensa això, és més, diu exactament, és una obra volgudament empresa de posició i de valoració personal de cadascun dels conceptes alhora que he triat els que he volgut tractar. Per tant, podrien ser aquests 60, en podrien ser 50, en podrien ser 120. Es posiciona. Per tant, a mi què m'ha semblat? Que sí que és un llibre d'educació. I per què? Perquè ho ha dit una miqueta el senyor Joan Majó, però ell busca no capítols, però sí itineraris, sota els que posar després cadascun d'aquests conceptes. I aquests itineraris són 4.
l'emocionalitat, la integralitat, la professionalitat i la verbalitat. I de com ell els defineix, jo he fet una petita, una frase de cada un. De l'emocionalitat diu l'educació com una activitat interpersonal. Només això a mi ja em fa pensar. La integralitat, perquè l'educació ha de ser integral, perquè la persona és un compost de factors múltiples. De professionalitat parla, i en parla fent una bona anàlisi, de la condició de mestres i professors ben formats i capaços de desenvolupar bones pràctiques durant tota la seva vida laboral. Ara d'aquí un moment em referiré a la formació al llarg de la vida. I de la verbalitat parla de la llengua com a element central i indispensable en la humanització i en la socialització. I amb això sí que, senyor Major, sense que hàgim entrat en el debat, ja li dono la raó. Hi ha una pàtina humanista en tot el llibre, molt més enllà de quan parla d'humanisme en l'itinerari de professionalitat o de verbalitat. Aquesta pàtina humanista es veu reflectida en tot el llibre. Cada un d'aquests, l'emocionalitat, la integralitat, la professionalitat i la verbalitat, el primer que aborden és la paraula educació. I des de la perspectiva del propi itinerari torna a formular l'educació. Clar, a partir d'aquí jo em vaig dedicar a veure, a més, quins per ell, a més, no en tenien prou només amb un itinerari. I, per exemple, la família no en té prou amb un itinerari. El tracta des de l'emocionalitat i des de la integralitat. La formació al llarg de la vida no en té prou en parlar-lo des de la integralitat. En parla des de la integralitat i en parla des de la professionalitat. De l'humanisme tampoc en té prou en parlar-ne des de la professionalitat. En parla des de la professionalitat i des de la verbalitat. És a dir, sí que hi ha 60 entrades, vistes com siguin. Sí que hi ha 60 formes de repensar les coses que diu. Però el que és cert és que hi ha una connexió entre les diferents entrades que, és cert, es pot llegir no com una novel·la, que has de llegir-te-la seguida si no perds el fil, sinó que pots anar-ne a buscar i a veure què diu d'autoritat, i ara us diré alguna cosa que diu d'autoritat. Val la pena agafar la que et ve de gust, que segur que hi trobes una relació amb algun altre. I això a mi m'ha anat molt bé. M'ha anat molt bé i ara el que jo tampoc voldria és agafar més temps del que em toca en aquesta primera part, però em va fer gràcia perquè ahir al diari El Periódico, en Joan Barril, un momentet que ho trobaré, ho hauria de trobar, en Joan Barril definia: Del Pozo assegura que l'amor és el més important de tots els aliments que ens ajuden a créixer. I jo, a l'hora de triar, m'he fet aquí un llistat de frases a retenir, és curiós perquè m'havia posat, digues una manera de les que has trobat entremig del llibre que sigui educar, que no sigui la que tothom espera. Doncs n'hi ha una que ell diu, que suposo que és la que ha inspirat en Joan Barril, que diu: educar és alimentar, fer créixer, criar. És a dir, aquesta part d'amor, que va, aquí sí que estic d'acord amb el senyor Major altre cop, va molt més enllà del món de l'escola i va molt més enllà de totes aquestes coses. I acabo aquesta primera part, després us puc llegir, perquè a mi em va impactar molt el tracte que dona la tutoria, em va impactar molt, ho he de dir. Però m'ha agradat també trobar punts reivindicatius en el llibre. Per exemple, jo ja sabia, perquè l'havia presentat, que va ser el coordinador del Pacte Nacional per l'Ensenyament a Catalunya, per l'Educació a Catalunya, però és que el reivindica. I els que ja ens n'anem del sistema per pallets, sabem que tant canvi no és bo pels nanos, per les famílies i pel sistema. I un pacte nacional d'educació és el que necessitem. Per tant, aquest pacte nacional, ell s'hi refereix d'una manera, quasi bé que el caire reivindicatiu li dono jo, més que no pas li dona ell en l'escrit, però en canvi diu és necessari un pacte nacional per l'educació. Com també diu
i això sí que ho he de dir abans d'acabar, que un sistema educatiu és just i igual si dona a tothom una plaça escolar digna, i un sistema educatiu és equitatiu si compensa desigualtats, i fa una referència molt clara i molt explícita als plans educatius d'entorn, quan sabem que si no donem suport a aquelles criatures que més ho necessiten, les desigualtats cada cop seran més grans. Ho deixo aquí, Jordi, et sembla? Perfecte, sí. I després continuem. Molt bé. En l'explicació que han fet tant en Joan com la Montserrat respecte al llibre, em sembla que ha quedat molt clar com està fet, com està estructurat, com està presentat, però hi ha un petit detallet que voldria afegir, i és que aquest és un llibre de pensament i de reflexió, és un llibre, jo diria que és d'educació i de filosofia, totes dues coses, de filosofia en el sentit més, diguem, noble, si em puc dir-ho així, el sentit més antic, que no és una reflexió abstracta per arribar a veritats més o menys alambinades o formals, sinó que és una reflexió a fons sobre conceptes, sempre feta amb la mira posada en millorar o en procurar allò que en termes de filosofia clàssica avui potser ens fa una mica d'angúnia segons com sentir-ho així, però perquè hi ha molta pàtina moral que ho fa segons com una mica antipàtic, però que és bàsicament buscar el bé. El bé que no són els béns, naturalment, sinó el bé comú, el benestar col·lectiu. Però desgrat de ser un llibre que és sobre educació i que és al mateix temps un llibre, diguem, de filosofia, no és en absolut un llibre acadèmic. És un llibre en què no hi ha ni una sola nota al peu, en què no sé si queda cap... Hi ha alguna referència, diguem, a autors, alguna citació d'algun passatge, però no és allò un llibre que estigui fet per remetre constantment a vés a mirar-te això que va dir aquell que... És un llibre que ens convida no tant a fer-nos erudits en matèries diverses, sinó que ens convida a pensar pel nostre compte. I, naturalment, també a judicar el pensament de l'autor que s'hi expressa constantment i amb una, a desgrat de la diversitat de conceptes, etc., amb una coherència, em sembla, notabilíssima. I no és tampoc un llibre conjuntural, és a dir, un llibre en què sigui, ja ho ha dit la Montserrat, hi ha referències a qüestions vigents en el present, plans educatius, aquesta mena de coses, però no és un llibre de combat sobre què hem de fer per millorar la situació de l'educació ara, sinó que és un llibre que en realitat ataca l'educació, s'hi acosta des d'una perspectiva, si puc dir-ho així, també fonamentalista, és a dir, que va a buscar quins són els fonaments. I em sembla que per aquí és on m'agradaria ara que provéssim de parlar-ne una mica, i és... Hi ha com l'assumpció, en certa manera, al darrere de les tesis d'en Joan Manuel, que l'educació realment és absolutament fonamental per la societat, pel bé aquell comú que deia abans, però no sé si aquesta reflexió pot ser també demostrada o fins a un cert punt il·lustrada amb dades, amb xifres. No sé si realment podem estar convençuts, simplement perquè és una idea rebuda, que l'educació és realment important, o tenim alguna manera d'argumentar que realment l'educació contribueix a la millora de la societat. Com ho veus tu, Joan? A veure, jo ho he avançat abans una mica, però ara potser ho dic d'una manera més concreta. Per molt que vulguem donar importància en els valors immaterials, i els valors socials immaterials són molt importants, però tampoc podem prescindir del fet
de que una part molt important del benestar de les persones depèn de valors materials, depèn de temes molt materials. I llavors jo crec que existeix una certa equivocació quan es relaciona una cosa amb l'altra, quan es relaciona l'economia amb aquests altres valors immaterials, com poden ser la llibertat, com poden ser la justícia, com poden ser moltes d'aquestes coses. I sembla que hi hagi societats que donen més importància a una cosa i sembla que n'hi hagin d'altres que donen més importància a l'altra. Mirant-ho des de l'economia, i ho dic així de clar, hi ha una cosa que en diem els factors de competitivitat, és a dir, un país, un estat, una nació, una societat, en el món actual, té uns nivells de competitivitat econòmica que fan que la seva economia progressi més, progressi menys. Els factors de competitivitat clàssics eren sobretot costos baixos, tant dels sous com de l'energia, impostos baixos, és a dir, hi havia tota una sèrie d'elements materials que eren el que donaven competitivitat en un cert tipus de societats. Cada vegada està més clar que la competitivitat actual té dos grans bases, que és la productivitat i la innovació. I tant la productivitat com la innovació no són possibles sense un alt nivell de formació i un alt nivell de cohesió social. És a dir, el bon funcionament d'una economia cada vegada està més basada amb el bon funcionament de l'educació i amb el bon funcionament de la igualtat social. És a dir, el baix nivell de formació i l'alt nivell de desigualtats són els dos elements més dolents de cara a la competitivitat. Això no ho tenim prou, de vegades no ho tenim prou assumit i encara sembla que hi hagi un tipus d'idees polítiques que vagin més per una banda o per una altra. Jo estic convençut absolutament que en societats modernes i més concretament en societats europees, la correlació directa entre nivell d'educació i nivell de creixement és total. I la correlació directa entre nivell de desigualtat i nivell de creixement és absolutament contrària. És a dir, els països que tenen un creixement més bo del PIB en aquests moments són els que tenen més alt el nivell d'educació i més baix l'índex de Gini, que és el que mesura les desigualtats. Què vull dir amb això? I torno i amb això acabo. La meva aproximació a l'educació és tan important no només pels efectes directes que té sobre la formació de les persones, sinó també pels efectes indirectes via economia que té sobre el benestar de les persones. I aconseguir entendre això dona una aproximació en els temes socials i en els temes educatius, i no és ara el cas avui, però ho repeteixo, les societats aquestes que admeten creixents nivells de desigualtat estan condemnant el seu futur de benestar. No de tota la societat, potser d'una petita part no, però del conjunt de la societat l'estan condemnant. I no és que l'estiguin condemnant perquè creen aquestes desigualtats, sinó perquè aquestes desigualtats acabaran fent l'economia menys productiva i menys eficient i, per tant, acabaran fent pitjor per tots. Això em sembla que, el llibre no en parla d'això, però crec que és l'element que més hauria de fer pensar a les persones, a la gent, als partits, als governs, que l'educació és l'element més fonamental d'augments de productivitat de cara al futur,
sobretot en economies desenvolupades com són les nostres. I potser llavors ens donaríem una visió diferent de les prioritats en el tema educatiu. El Joan ara parlava, ha fet servir l'expressió formació i cohesió social combinades, és a dir, una de les coses que en Joan Manuel sosté al llarg d'unes quantes de les entrades d'aquest llibre és aquest, justament, que l'efecte de l'educació sobre la gent que el rep, sobre bàsicament les criatures petites i després els adolescents, però que ha de perdurar al llarg de la vida, és justament aquest, el d'aconseguir no solament formar les persones, instruir-les, sinó educar-les en societat, en col·lectivitat i, per tant, en ciutadania, en certa manera. Aquí em voldria, si et sembla bé, Montserrat, si et va bé de comentar una mica això, voldria tornar a la cosa que en Joan Manuel toca només, diguem, de passada, que és la de la conjunturalitat, el present actual de l'educació en relació amb la societat en què vivim i el moment en què l'estem vivint, i preguntar-te d'una manera ingenuíssima si et sembla que tu que hi estàs dia a dia ficada, si et sembla que els estris que tenim ara mateix en el sistema educatiu són els aptes o els adequats per aconseguir que l'educació sigui formació i cohesió social també. Com ho veus? Que ingenu que ets, sí, la pregunta. A veure, donaré la meva opinió, ja que me la demanes, però procuraré no apartar-me gent de la presentació del llibre, que és el que realment ens ha portat avui aquí. A veure, jo sí que he agafat una cita, en fa poques, però n'hi ha alguna d'aquestes que també et fa pensar, la de l'Einstein. La de l'Einstein, a mi, allò que diuen els mexicanos, m'ha fet ruido en la cabeza. Diu l'Einstein, o diu el doctor del Pozo, que se li atribueix a Einstein. Aquesta és l'època de la història en què la humanitat ha gaudit de millors mitjans al servei de les finalitats més confuses. Això vagi pel davant per poder lligar el que em demana Jordi amb el que hi ha. A veure, en aquest moment, des del nostre propi dia a dia, quan el doctor del Pozo no en té prou amb un itinerari per parlar de formació al llarg de la vida, que en necessita dos, el de la integralitat i el de la professionalitat, doncs ens trobem que precisament en un moment en què el dia a dia de la formació, del itinerari de la professionalitat, vull dir, el dels mestres i els dels professors, doncs per ser absolutament suau no passa el seu millor moment. No passa el seu millor moment. Ha rebut una bona patacada en quant a retall de dotació per poder fer formació permanent, perquè estem vivint un mal moment. Que no n'hi ha de formació permanent? Sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. I n'hi ha bona i n'hi ha de molta qualitat. I també és cert que és una formació permanent que se la costeja la mateixa gent, que se li retalla el sou, que resulta que viu molt bé, que només pensem en vacances, és a dir, no vull entrar a donar la meva opinió perquè estem presentant un llibre, però vull dir que una cosa tan important com quan el doctor del Pozo diu seria absurd pensar que hi ha un moment en què la persona tanca el seu procés d'educació i de formació, ell diu això passa durant tota la vida, de fet ja ho deia l'informe de l'ORS, que em sembla que és de l'any 96, crec, la Comissió Europea. Una mica abans, és una mica abans. Una mica abans? Jo en aquest moment estic fent una... Jo hi era i el 96 ja havia tornat. La publicació poder data d'aquesta, o alguna reedició, i si no és del 92, però està pels 90. Bé, ja ens ho deia, que ens formaríem de tota la vida. Avui, a la universitat, ho comentàvem abans, torna persones que mentre estan en l'atur aprofiten per continuar-se formant. La formació professional té un boom de persones que van deixar el sistema perquè era més rendible fer un tipus de treball manual poc qualificat que donava més dinerons
a final de mes que no pas continuar una formació professional. De tot això, sense dir-ho, ell en parla. Ell en parla just en l'apartat de formació al llarg de la vida, perquè diu que la formació al llarg de la vida no només és la laboral, és la que ens forma com a persones. Clar, jo diria, la sola lectura d'aquest llibre, per molts mestres, ja és formació. Per tant, hi ha un capítol d'autoformació que ja el conec, ja me'l sé, però sí que és cert que si volem fer actualització científica de coneixements, si volem fer autèntiques tasques innovadores, si volem d'alguna manera fer que hi hagi unes evidències en base a una recerca educativa seriosa que després promogui innovacions i que retorni tot plegat a un discurs que ens porti a avançar, els mallorquins aquí en dirien que farten doblers i bueno, doncs estem en el moment en què estem. Sí, i tant. Si em permeteu, dic perquè tot això que esteu dient és com si fos una mica... És que jo estava patint. Podria dir que demano la paraula per il·lusions. No, primer de tot per agrair que quedés el capítol d'agraïments sense cobrir, perquè em penso que no per pura convencionalitat, sinó d'autèntica sinceritat, haig d'agrair a tothom que és present a la sala pel fet d'haver vingut a acompanyar aquesta mena de bateig laic del llibre. Moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies a la taula, tots tres, per conceptes diferents. En Jordi perquè ha estat l'editor, un editor atentíssim i competentíssim, que m'ha fet, potser que estem parlant d'educació, una certa feina de tutor, perquè esclar, un escriu el llibre en brut i si sortís com l'havia escrit segurament no entraria. I perquè pugui acabar d'entrar necessites una perspectiva professional i d'un cert caràcter tutorial, d'acompanyament i d'assegurament, que jo li agraeixo molt cordialment i també que avui sigui present aquí moderant la taula. I els dos padrins del bateig, doncs també, perquè per amistat han acceptat aquesta missió, que no deixa de ser un compromís, i ho han fet amb tota generositat, de manera que moltíssimes gràcies. I també pel que dieu, i volia entrar justament en la qüestió de fons, de les moltes coses que heu dit i que m'han interessat, esclar, m'interessen perquè són una mirada experta des de diferents experiències i competències, una mirada experta sobre el que jo bonament he pensat que podia escriure. I s'ha plantejat una qüestió que ha estat bé, perquè hi ha hagut dues posicions diferenciades sobre si és un llibre de filosofia o un llibre d'educació. Ara faré allò tan típic dels professors de filosofia i aquí l'amic Alcoberro que ens ha facilitat tot el procés per poder fer aquest acte en aquesta sala de la Junta de l'Ateneu, doncs segurament estarà amb mi que podríem dir que és un llibre d'educació fet amb perspectiva filosòfica i un llibre de filosofia fet amb ambició educativa. I no és jugar amb les paraules, és utilitzar-les amb el màxim de força possible. Perquè és veritat que un no es pot desprendre de la seva condició professional, que no és de filòsof, que això és molt pretendre, sinó de modest obrer de l'ensenyament de la filosofia. Però bé, en qualsevol cas, d'aquest ram. I per tant, com que no et pots desprendre d'això, però després t'has compromès de diferents maneres amb el treball diari i amb algun càrrec a l'Ajuntament i després a la Conselleria, t'has compromès amb el món educatiu, doncs, home, hi has de pensar, n'has de parlar, t'has de manifestar. Crec que la paraula que ha sortit ara finalment que podria ajudar a descobrir, per dir-ho així, aquest sentit doblement filosòfic i educatiu, és la paraula finalitats. Amb la cita que has fet d'Einstein hi ha una entrada que és finalitats. Per quina raó? Ens va ensenyar Kant, que probablement és dels 3 millors filòsofs de la història, que els éssers lliures vivim per la condició de lliures en el món, en el regne, diu ell, de les finalitats. És a dir, allò que escau a l'ésser lliure és plantejar-se a quina finalitat vol servir amb les seves opcions, quina finalitat es marca per poder fer les tries que portin cap a aquella. Diríem que l'exercici de la llibertat, que és una altra de les entrades, necessita molt la capacitat de definir a quina finalitat vull servir jo amb les meves eleccions lliures. Bé, doncs, si vivim en el món de les finalitats, necessitem pensar les finalitats d'allò que ens vol construir com a persones, que és l'educació, com molt bé assenyalaves en el seu moment. Si entenem l'educació com l'impuls a la construcció autònoma de cada persona, no podem deixar de fer-ho ajudant-la a ella a descobrir les seves finalitats, però per fer això primer les hem de tenir clares nosaltres. I jo crec que el sistema educatiu, que té moltes necessitats i moltes possibilitats i molta experiència i molta expertesa, i ho fa en general prou bé, potser li manca aquesta perspectiva de les finalitats.
És la raó per la qual jo vaig pensar que podria fer una certa aposta d'escriure alguna cosa en relació a això. Per tant, podríem dir que és un llibre que, a part que tingui una entrada sobre les finalitats, tot ell diríem que respon a l'esperit d'ajudar a fixar finalitats educatives que, si les aconseguíssim establir bé, ens ajudarien molt en el procés d'instrumentació d'allò que hem de fer per servir-les. Perquè el que és molt difícil de fer és treballar en alguna cosa sense saber com ha d'acabar sent. És a dir, si no saps per a què la fas, tampoc saps com la fas. I per poder tenir clar el com, que ens preocupa a tots molt, i el com pot afectar des d'establiment de currículums fins a formes didàctiques de tractar una matèria o una altra, etc., doncs per poder fer això bé hi ha d'haver aquesta condició de les finalitats. Acabo el comentari amb una referència que segurament molts dels presents, molts dels quals ens hem trobat en molt diferents i sempre amables circumstàncies, m'heu sentit, que sembla ser que és un eslògan o un lema que està inscrit a l'entrada d'una universitat americana que diu: l'educació no és la preparació per a la vida, l'educació és la vida mateixa. Clar, és a dir, l'educació no és una qüestió de mitjans, és una qüestió de finalitats. La finalitat quina és? És la vida, i això sí que connecta amb aquella perspectiva que deies tu, Joan, filosòfica. És a dir, en el fons el que hi ha és la voluntat de tocar finalitat, sabent que si toques finalitat obres l'espai i aclareixes sobretot l'espai de la tria de les opcions instrumentals per arribar a aconseguir la finalitat. I d'aquesta manera espero que quedareu molt amics perquè tots dos teniu raó. I tant. No, puc dir una cosa perquè el que acaba de dir el doctor Del Pozo, quan us ho llegiu, veureu, fa una reflexió sobre l'escola i diu: no és veritat, l'escola d'avui no és l'escola del segle XIX. Aquesta és una anàlisi fàcil i explica quines diferències hi ha, molt ben explicades, molt fonamentades, entre l'escola del segle XIX i l'escola del segle XXI. I això ho explica d'una manera que novament fa pensar. No sé si fa filosofar, això, jo no m'ho sé. I, a veure, trobo que és una reflexió una mica de vacuna contra aquest pessimisme que de vegades portem, que res canvia, que res canvia, que res canvia. I ell explica, doncs, escolta'm, tenim una escola a la que hi té accés pràcticament en aquesta part de món, sempre ben contextualitzat el tema, la totalitat de la població fins a una edat bastant endavant. Bé que malament tenim uns... Bé, va explicant en cada moment com això no és del segle XIX, sinó que és del segle XXI. I trobo que està bé. I a partir d'aquí tornes a marcar finalitats. I si només m'ho permeteu en diré 4, que és que a mi m'ha... Ja callaré després, ja callaré, perquè llavors diu per què eduquem? Diu eduquem per la plenitud de la persona. I aquesta plenitud de la persona com la valorarem? Doncs la valorarem des de 4 eixos i li buscarem 4 finalitats en aquests eixos. I diu ell, des de l'eix racional buscarem un coneixement crític. Des de l'eix ètic buscarem la dignitat i el respecte. Des de l'eix social buscarem la bondat. Llegiu-vos tot el que parla de bondat. De debò, que és una reivindicació, allò que avui dia no cotitza en borsa. I des de l'eix estètic o sensible, la bellesa. Per mi aquestes són aquelles finalitats que il·lustren, evidentment, les tecnologies de la informació i la comunicació, de l'aprenentatge i del coneixement, formen part dels nostres infants, més que de l'escola. Estan a la vida dels nostres infants. Estan en el món. De vegades penses, aquestes criatures, aquestes hores aquí, perden més el temps que en aquest tema. Però tot l'altre no. La plenitud de la persona, en les finalitats, a mi això de debò m'ha fet pensar. Espero que quan us ho llegiu poguéssiu contrastar o pensar que estava jo més romàntica del possible, però penso que val la pena aquest tipus de reflexió. A veure, m'ha agradat molt allò que abans ell ens ha desempatat, però ara us he de confessar que descobreixo que la Montserrat i jo vibrem amb la mateixa sintonia.
perquè jo m'havia reservat 3 o 4 coses que volia llegir, doncs ja les ha dit ella. Què vol dir? Que això d'aquests 4 eixos era una de les coses que volia comentar, i el de la bondat també, perquè l'entrada de la bondat és una de les que m'ha impressionat més. Llavors en llegiré una altra, ja perquè no sé menys, abans que me les llegeixi ella totes, jo en llegiré una altra, perquè en la segona plana el Joan Manuel ja fa una definició que ja agafa tot el llibre, d'alguna manera, perquè diu què és educar? Diu, educar és ajudar a altres persones a construir-se en plenitud i en llibertat. Ja està, i com si no digués res. Diu, és ajudar a altres persones a construir-se en plenitud i en llibertat. I després diu, tot això no es pot fer sense amor, tal, i diu, per què és l'amor? I diu, l'amor és l'atracció unificadora entre persones per fer-se mútuament el bé. Dius, carai. És a base de frases com aquestes que vas descobrint aquest interès en la persona, i llavors ve tot la necessitat de l'amor en l'educació, i inclús defineixes l'amor pedagògic, l'amor... però sempre a partir d'aquests conceptes, diguem-ne, rotunds, que cada un d'aquests conceptes et pot fer pensar una bona estona, i que a més no són conceptes foscos, són conceptes claríssims, cosa que no sempre passa en els llibres de filosofia. El llibre aquest està ple de coses d'aquestes que són paràgrafs d'aquestes dos que he llegit, són d'una línia cada un, n'hi ha alguns de 2, de 3, de 4, però que dius, carai, quin bagatge, allò que us deia abans, sí que pesa, sense ser gens pesat. Sembla que ja no n'hem de llegir més, però aquests dos jo sí que els volia llegir perquè són dos dels que em vaig apuntar i em vaig posar aquesta cosa de color taronja. Esplèndid. Vols afegir alguna cosa més, Joan Manuel? Perquè la meva intenció ara era obrir el torn si algú vol intervenir per dir alguna cosa, dir la seva o preguntar-la. De fet, mentre algú es decideix, aprofito per dir una altra cosa que tinc ganes de dir, que és simplement que hem estat, em sembla que ha quedat molt clar quina mena de llibre és el llibre que ha fet en Joan Manuel del Pozo, que és un llibre de pensament i és un llibre sobre educació. La Montserrat ha dit que és un llibre que pot fer molt bon servei als mestres. En Joan Majó també ha dit que a ell li ha interessat molt i no des del punt de vista específic de l'educació, perquè ha començat dient que no és un llibre sobre educació. A mi em fa la sensació que aquest és un llibre que val realment la pena de provar de llegir-lo, encara que un no estigui directament vinculat o professionalment vinculat en el món de l'educació, perquè l'educació, tal com està concebuda en aquest mateix llibre, té un fonament, un pilar social en el sistema educatiu, és evident, però va molt més enllà d'això. I encara hi ha una altra cosa, que és que el Ser com és un llibre de pensament és un llibre d'aquests que són molt llaminers, segons com els llegeixes, perquè com que és un llibre intel·ligent i és un llibre que va a favor de la intel·ligència, també és un llibre que et fa sentir intel·ligent. És un llibre que et fa veure que hi ha coses que de vegades o no les has pensades o t'ha semblat que era massa complex i en sec dius, coi no, és que és això. I suposo que a algú li pot passar, a mi no em va passar, però a algú li pot passar de dir, no, aquest senyor s'equivoca, no és això. La discrepància em sembla que és molt noble, també en aquest cas. Però en qualsevol cas és un llibre que va a favor de la intel·ligència i em sembla que en els temps que corren, i ara permeteu-me que em desfogui un moment que en tinc moltes ganes també, i en la mena de llibres que de vegades ens toca publicar en els que treballem en grans grups editorials, un llibre intel·ligent, un llibre ben escrit, un llibre interessant, un llibre assenyat, bé, és
de molt, molt, molt agrair. Ja t'ho he dit alguna vegada personalment, però ara t'ho dic que t'ho volia dir en públic. Moltes gràcies. Hi ha algú que es decideixi? Sí. Em dic Enric, he treballat molts anys en una escola i ara estic jubilat. Però tenia moltes ganes de sentir el doctor Del Pozo i vull fer-li una petita demanda. Quan el Joan Major ha posat sobre la taula el concepte competitivitat relacionat amb productivitat i tal, jo li diria a ell, doni'ns una entrada de les seves que faci el número 61, la 62, amb la paraula competitivitat. Potser ens aniria bé aclarir una mica aquests tipus de conceptes que a l'hora de la realitat i de la vida, avui, encara fan, jo diria que bastant mal, si no s'expliquen bé. Gràcies. I ara per al·lusions tinc de dir una cosa. A veure, jo crec que hi ha una confusió molt gran amb la paraula competitivitat. Perquè per alguns ve de competir i per altres ve de ser competent, que no té res a veure. Bé, sí que té a veure. Per mi una societat més competitiva és una societat que és més competent. No que competeix més i guanya, però que és més competent al marge de comparacions. I jo no sé, tu ja faràs l'entrada de la competitivitat com vulguis, però com que he fet servir la paraula jo, vull dir des de quina perspectiva ho dic. Sí, si em permets, ara no faré l'entrada perquè ja tinc una certa capacitat d'improvisació, però no tanta. I el que sí faré, res, és simplement complementar el que ha dit en Joan. Joan ja ha aclarit una part que jo hauria dit també, la competitivitat depenent de la competència, no de la competició, punt primer. I punt segon, atès que estem ara sota la pluja ominosa d'una nova llei feta pel ministre Wert que encapçala el seu text dient que l'educació és per promoure la competitivitat del país, jo diria el següent. La competitivitat que val, sempre derivada de competència més que de competició, no és la que l'educació busca, sinó la que es deriva d'una òptima educació ja obtinguda. És a dir, dit fent servir la terminologia que fèiem servir abans, la competitivitat no com a finalitat, sinó com a derivada d'altres finalitats superiors. És a dir, si construïm bé les persones que el sistema educatiu, que la societat ens dona i que el sistema educatiu tracta durant uns anys de manera més formal, si les construïm bé educativament en ordre de finalitats superiors, que són les que modestament un dibuixa a través dels 4 eixos de la personalitat, resultarà que, oh miracle, seran competitives. Però no haurem buscat que siguin competitives. Amb això passa una mica igual que amb la felicitat, que també és una de les entrades. La manera de trobar la felicitat és oblidar-se'n, que sigui una derivada de la bona activitat, diria Aristòtil, si em permeteu la cita del venerable savi, d'una activitat conforme a la virtut. Nosaltres, amb el paraula virtut, hi tenim una certa antipatia, perquè ens l'han manipulada des de punts de vista que no són del cas, però nosaltres podríem dir és una activitat conforme a valors. És mantenir-se actiu realitzant valors. I resulta que si tu et mantens actiu realitzant valors, derivadament seràs feliç. Doncs bé, si et mantens actiu cultivant valors, derivadament seràs competitiu. No sé si estaries d'acord. Sí. Ja que parles de la manipulació de les paraules, hi ha una entrada que jo me l'havia apuntat i que l'aprofito, que és l'entrada de la bondat, que crida l'atenció i diu: fixeu-vos on hem arribat, que hem convertit tot això de la bondat en fer bondat. Diu, és a dir, que la bondat, que és una mostra de la llibertat, l'hem convertit en que fer bondat vol dir obeir. I a partir d'aquí hi ha tot un 3 planes, no? Però és un altre d'aquests elements que em van frapar quan els vaig llegir. Penso que hi havia una altra paraula. Sí. I bona nit. Com que els que estem aquí no hem llegit encara el llibre, jo voldria saber si està molt centrada la reflexió del professor Del Pozo en la persona, quan parlem de tots aquests valors d'educació,
o hi ha també la dimensió d'aquesta persona vivint en societat? I en aquest sentit li preguntaria si hi ha una entrada, jo mirava una paraula, de trobar una paraula, i trobava la d'instrumentalitat. Si hi ha una entrada en el sentit, com es fa servir de vegades la tasca aquesta educativa i tal, com una cosa instrumental per integrar aquella persona en els paràmetres de la societat que l'envolta, o hi ha un element que dir, no, és que al formar la persona l'hem de fer també crítica amb aquesta societat i per tant no s'acaba mai aquesta formació, el viatge d'Ítaca sempre és llarg i no arribem mai enlloc, i la referència que feies amb el ministre Wert, que sí que és l'home que instrumentalitza l'educació per uns interessos concrets, si això ho tractes, si això hi entra en la reflexió del que entenem o hem d'entendre avui per educació. Sí, gràcies, Josep Maria. Efectivament, la perspectiva del llibre és a la vegada personal, individual i social, i ara jo de memòria he apuntat 4 conceptes, i crec que n'hi ha algun més. Surt democràcia, surt equitat, surt igualtat, surten drets humans. És a dir, hi ha unes quantes entrades que són expressament de perspectiva col·lectiva. Diversitat, sí, n'hi ha diverses. I el que volia dir en relació a la qüestió de la instrumentalització. Bé, també tornant altra vegada al venerable Kant, és ell el que ens ensenya, quan parla de l'imperatiu categòric, que allò que distingeix justament la dignitat humana és el seu caràcter d'ésser no instrumentalitzable. És a dir, allò que ens distingeix com a persones i que distingeix a les persones que tracten els altres com a persones és que no les tracten mai com un instrument, sinó sempre com una finalitat o un valor absolut en si mateix. Per tant, des del moment que algun sistema educatiu, el senyor Wert, quan diu hem d'educar per la competitivitat, instrumentalitza les persones, és antieducatiu. Per això l'altre dia en una entrevista d'aquestes de promoció, en el millor sentit de l'expressió del llibre, en una ràdio, ja s'acabava el temps, havíem parlat força estona, i diu, bueno, ara ja ens queda molt poc temps, digui'm amb una paraula què opina de la llei Wert. I vaig dir, maleducada. És una llei d'educació maleducada. No té ni idea d'educació i a més és maleducada per un altre concepte, perquè no va tenir la decència de guanyar-se el vot favorable, no és el vot, el dictamen favorable del Consell d'Estat, després va haver de corregir, el Consell d'Estat que són dels seus, molt dels seus, del Consell d'Estat, del Consell Escolar de l'Estat, de les federacions d'associacions de pares, dels sindicats de mestres, de moviments de renovació pedagògica, de ningú. La qual cosa vol dir que aquest home ha tramitat la llei d'educació com si fos exactament un roc. És una acció, diríem, profundament maleducada. I és perquè s'hi endevina la voluntat instrumentalitzadora. Yo quería preguntarle a Joan Manuel del Pozo si tiene, cómo se puede vincular este tipo de valores educativos en un sistema de formación al que se le pide que se subyugue a la formación a los intereses de la empresa, cuando las empresas defienden mayoritariamente sus propios intereses y no los intereses de toda la sociedad, si realmente pueden vincularse de alguna manera. Bé, seria una qüestió paral·lela o molt propera a aquesta que acabem de dir. Efectivament, les empreses són imprescindibles i en el moment que vivim, que se'n tanquen tantes i deixen tanta gent a l'atur, doncs hem de reconèixer que sense empreses el país no podria funcionar. El que és veritat també és que les empreses no són la finalitat última de la formació i de l'educació, que hem de fer que els nostres nens i nenes i nois i noies rebin tal grau d'educació de qualitat que després resultin ser competents per poder fer en les empreses una màxima productivitat i arribar fins i tot a ser competitives amb altres països, etc. Subordinar el fet educatiu a la necessitat empresarial només té una justificació en l'àmbit específic, que per això existeix, dels ensenyaments professionals. Òbviament, si el sistema decideix, que ho ha de decidir, que necessita a determinades edats poder produir una formació específicament orientada a l'empresa, aleshores l'empresa es converteix, diguem-ho així, en un partner necessari i és indispensable que hi hagi una entesa, i tots parlem sempre del salt que hi ha
de l'abisme que a vegades hi ha entre la formació professional que es dona i les necessitats de les empreses del voltant. És un tòpic ja de la nostra situació. Però, feta excepció de la formació que és precisament professional, la resta de l'educació ha de ser, com sembla que la millor tradició educativa demana, un valor per si mateix. Un valor per si mateix independent d'aquestes utilitats. Que, a més, la bona notícia, des d'un punt de vista d'anàlisi filosòfica general, la bona notícia és que derivadament s'obtindran. És a dir, són aquelles derivades que resulta que venen com a valor afegit a allò que has fet bé des del punt de vista principal i substancial. Hola, bona nit. La darrera vegada que vaig sentir el doctor Del Pozo en una conferència que parlava de la bellesa, en B alta. Sí. En B baixa també se n'ha de parlar. Sí, però aquesta era en B alta. He de confessar que em va atrapar, vaig quedar atrapat. I he vist que hi ha una entrada sobre la bellesa. I només té 3 o 4 paginetes. Jo intentava repassar-la, a veure si recordava alguna cosa. No sé, la meva pregunta és si podries, jo què sé, dir 4 coses sobre aquest concepte. Sí, molt ràpidament, perquè també per educació no ens hem d'allargar massa, però d'això ara podria fer la conferència, perquè l'he fet diverses vegades i és de les que especialment m'agrada. Però sintetitzant al màxim, quin és el valor educatiu de la bellesa? La bellesa és l'expressió òptima, diguem-ho així, de la producció humana. Allò que els humans aconseguim fer quan volem fer el millor que podem és bellesa, és l'art en totes les seves dimensions, però també és no només l'art específicament reconegut com a tal, la música, la pintura, el teatre, sinó l'expressió artística de moltes funcionalitats humanes, el que podríem anomenar l'elegància dels processos humans. Els grecs havien dit que, els grecs del moment clàssic, segle V abans de Crist aproximadament, i els sofistes van començar a cobrar diners, molts diners, per fer unes classes molt bones que permetessin als seus estudiants prosperar a l'àgora perquè els havien format en un ideal que era la kalokagathia, paraula una mica cacofònica o lletja, però que vol dir una fusió de bellesa i bondat. Kalos és vell, agazós és bo i kalokagathia seria bellesa i bondat foses. I a mi m'agrada traduir això, i en Jordi, que és de clàssiques, potser m'esmenarà, però és una opció personal també arriscada, jo tradueixo això com elegància d'esperit. L'elegància d'esperit. Si tu aconsegueixes donar a una persona elegància d'esperit, és perquè li has infós el sentit de la bellesa, i el sentit de la bellesa és transcendent educativament perquè desperta, amplia i potencia la sensibilitat, que és un dels nostres components al qual no donem massa importància i resulta ser principal. Formar la sensibilitat té l'avantatge suplementari que a través de la sensibilitat millora també, a través de la sensibilitat estètica, que és la que fomenta la bellesa, millora també la sensibilitat ètica i millora la capacitat de coneixement. Per què? Perquè amb la millora de la sensibilitat es capten més els matisos i els contrastos de les coses. I si captes més els matisos i els contrastos de les coses i de les persones, resulta que adquireixes millor coneixement i tractes més bé a les altres persones. És una mini píndola de la píndola bellesa, però que aniria en aquesta direcció. I també millora el judici crític. També, exacte, que és coneixement, sí. Molt bé, doncs res, moltes gràcies a tots per haver vingut i el llibre ja sabeu, és aquest. Gràcies. Bona nit. Gràcies.